Moltes vegades aquestes actuacions que costen de veure, o quan actues en quant a substitucions a dins de peixos o dins d'unes comunitats d'hàbitats, costa que la gent ho percebi i ho valori, no? Per tant, per això és important aquesta bona comunicació del projecte, perquè moltes vegades hi ha propostes econòmiques, no? De dir, en municipis s'estan gastant molts de diners per controlar, com ara el musclo zebra, perquè fa malbé canonades de captació d'aigua, i a l'estany hi podem trobar. La proliferació depèn de quin tipus d'algues que controlaven o ajudaven a gestionar determinats peixos. Això podria provocar que s'haguessin de destinar molts recursos econòmics a controlar aquesta alga, que si ho fem de manera natural, aquests recursos econòmics segurament no s'hi hauran d'invertir. Tant la problemàtica de la pèrdua de biodiversitat com el cas concret del problema de la proliferació d'espècies exòtiques fora de les seves àrees d'origen són problemàtiques globals, generals i d'una complexitat enorme. Per tant, cal actuar de forma general i global, sí, és clar que sí, amb estratègies globals, però evidentment també cal actuar localment. I un projecte com el nostre és el que pretén. I m'atreviria a dir que l'estratègia del programa LIFE és aquesta: desenvolupar projectes locals que permetin recuperar elements concrets, siguin hàbitats o espècies, que es troben amenaçats arreu d'Europa. I per tant és una aposta general a escala europea per recuperar la nostra biodiversitat. El museu ha de jugar un paper molt important educativament, tant pel col·lectiu escolar com també per tota la població, a través també potser segurament d'altres exposicions temporals, de més xerrades, de més conferències, de més seminaris, accions i activitats diverses que han de permetre en els propers 5-10 anys que aquest problema global de les exòtiques sigui un problema assumit ja per la població local i que per tant no ens vingui de nou com segurament ens va venir fa algun període. Per tal de donar a conèixer el projecte Estany, s'ha engegat una campanya mediàtica important a la ciutat de Banyoles i a través del Consorci de l'Estany, en la que hi participa el Museu d'Arder com un dels instruments també per desenvolupar aquestes estratègies de comunicació, amb exposicions temporals, etc., que serveixen per apropar directament, immediatament, a la comunitat més propera al projecte Estany. Tots entendrem, o tots sabem, i fins i tot les pròpies persones que desenvolupem el tema de comunicació, que és un tema interessant però molt desconegut per la població. Des del mateix moment que ens vam trobar amb el projecte de comunicació del projecte Estany, ens vam plantejar que pròpiament era un projecte que desconeixíem, interessant però alhora molt desconegut, i alhora sabíem que podia ser problemàtic, en el sentit que nosaltres mateixos érem els primers que ens preguntàvem o que dèiem coi, si la carpa és de Banyoles de tota la vida, coi, si els peixos i les plantes que veiem aquí nosaltres els hem vist des que hem nascut, com explicarem això a la gent perquè al final entenguem tots plegats que potser estem també una mica equivocats i nosaltres som els primers. Un dels problemes, podem dir, de les amenaces que té aquest espai actualment i que no només és aquest espai natural, sinó els nostres rius, les nostres altres zones humides que tenim aquí en el territori català, un dels més greus és la presència de noves espècies invasores. Tenim un problema identificat, que sabem que en altres llocs ha estat un problema d'abast econòmic molt important i malgrat tot no estem trobant solucions o no som prou rigorosos. Mostra d'això és que, d'acord, teníem el musclo aquest zebrat i pocs temps després ha entrat el cargol poma.
va fer també la festa del peix, amb la commemoració del centenari de la festa del peix del senyor Darder, i que per tant era un element que lligava molt bé el Museu Darder amb el projecte Estany, i que per tant hi va participar molta gent de la ciutat de Banyoles, moltes famílies. S'estan desenvolupant al llarg d'aquest any 58 programes de ràdio divulgatius en hora d'audiència els dissabtes al matí, el qual explica una mica tot el procés de tot el projecte Estany, i també pretén arribar una mica a un sector ampli de la població, igual que els 12 programes de televisió, per tal que la comunitat que dèiem més propera comencem a saber una mica què és això del projecte Estany.